La població censada al Pla de l'Estany s'ha incrementat per 5 anys consecutiu. Segons les darreres dades del Padró actualitzades a 1 de gener del 2020, que ha publicat aquests dies l'IDESCAT, la comarca ha arribat als 32.637 habitants. Són 344 més que l'1 de gener del 2019, el que suposa un creixement de poc més de l'1%, el més important des del 2015. En aquests 5 anys d'increment de població, el Pla de l'Estany ha passat de 31.536 a 32.637 habitants. Tornant a les últimes dades, la comarca té censats 16.293 homes i 16.344 dones després que els dos gèneres hagin pujat un 0,92% i un 1,2% respectivament. Un dels fets històrics que ens porten les dades actualitzades i que ja es coneixia fa uns dies és que la capital, Banyoles, supera per primera vegada els 20.000 habitants. A 1 de gener de 2020 enregistra 20.053, que són 227 més que l'any anterior, el que suposa un creixement de l'1,14%. És el quart any consecutiu que Banyoles guanya població. De fet, els pobles més grans de la comarca han incrementat el cens en el darrer any. Porqueres ha guanyat 56 habitants i assoleix un nou rècord històric amb 4.677 persones empadronades. Cornellà del Terri creix en 35 habitants i també arriba a un màxim històric de 2.399. Fontcoberta aconsegueix posar fi a 2 anys de davallada i s'estabilitza passant de 1.468 a 1.469 habitants. Percentualment, els increments de població més importants es registren en municipis com Esponellà, que en un any ha passat de 438 a 463 empadronats i marca un nou rècord d'habitants, o Vilademuls, que arriba per primera vegada als 835 habitants després d'haver-ne guanyat 20 en un any. Crespià, per la seva banda, acaba amb 3 anys seguits de davallada del cens i guanya 8 habitants, arribant als 254. És l'únic poble de la comarca on hi ha el mateix nombre d'homes que de dones, 127. També trobem alguns pobles que entre 2019 i 2020 han perdut població. El cas més significatiu és el de Camós, que trenca una inèrcia de 3 anys consecutius guanyant població i aquest 2020 perd 16 habitants, quedant-se en 677. També registren menys població, però amb baixades més insignificants, Palol de Revardit, Serinyà i Sant Miquel de Campmajor.